Això de posar les persones i les seves necessitats al centre no és només una manera de parlar. La majoria de les cooperatives no només ho diuen, sinó que, a més, ho redacten en els seus documents de governança i ho posen en pràctica. Let's do this! Les cooperatives solen fer un esforç especial en el que té a veure amb la conciliació laboral, tan important per homes com per dones, en l'equilibri de les tasques tant de l'empresa com en l'àmbit personal. No, és que... Un moment, no, un segon. Què? Què dius? Que no, un moment, un segon. Un moment, és que... Això s'aplica a cooperatives grans i petites, amb diferents mesures. Pel que fa a les cooperatives petites, un exemple interessant és el del grup cooperatiu Almena, que treballa en projectes estratègics d'incidència política en perspectiva de gènere. El seu reglament de règim intern recull en diversos punts el compromís de posar les cures en el centre, com una base imprescindible per a la construcció d'una organització feminista. En primer lloc, estableixen un model de treball amb flexibilitat horària i flexibilitat en la presencialitat. Això permet que cada persona sòcia treballadora pugui adaptar la seva forma i temps de treball a les seves necessitats personals i familiars. A més, s'estableix un permís de cures i autocures a través d'una bossa d'hores. I com ho fan? Doncs treballant sobre la base de la confiança mútua. Trust me. Per aplicar la flexibilitat horària i presencial i per agafar hores de la bossa de cures, n'hi ha prou amb comunicar-ho a l'equip. Això facilita el procés i evita burocràcies que moltes vegades entorpeixen l'accés a aquesta mena de mesures. Paperwork delivery. Encara que el reglament de règim intern s'aplica només a les persones sòcies treballadores, la flexibilitat horària i la facilitació de les mesures de conciliació es fan extensives a les treballadores no sòcies. Una altra de les mesures és l'autogestió de l'horari de treball i també la possibilitat de tenir 3 dies de teletreball setmanals. Cada persona té diverses necessitats, per això s'aposta per un model on l'equip coincideixi una quantitat d'hores al dia, alhora que es permet tenir marge per decidir els horaris d'entrada i sortida. I al seu torn prioritzen 2 dies a la setmana de manera presencial, per mantenir-se en contacte i fomentar el treball en equip. Because teamwork makes the cream. D'acord, això sembla fàcil perquè Almena són una cooperativa petita, però què passa amb estructures més grans? Posem l'exemple de consum. Sí, els supermercats Consum, us sonen? La cooperativa va crear un document extens amb 75 mesures concretes per a fomentar la conciliació. Entre totes les mesures en destaquen algunes d'innovadores com establir 5 setmanes de vacances a l'any, aplicar una paga per persones amb discapacitat o que tinguin fills o filles amb discapacitat, fer efectiva una ajuda econòmica extra per víctimes de violència de gènere o violències sexuals, establir una jornada contínua en supermercats i plataformes logístiques i jornada flexible a les oficines, poder demanar un canvi de centre per viure més a prop del centre de treball o la possibilitat, en els casos en els que es pugui, de teletreballar, entre altres mesures. A més, fins i tot han agregat també un extra de permís no retribuït per als avis i àvies, que moltes vegades ajuden les seves filles o joves embarassades en els moments del part. Amb tot això, com veieu, cooperatives grans i cooperatives petites fan el possible per posar al davant de tot la vida de les persones treballadores, ja que per guanyar-nos el pa haurem de treballar, com a mínim, que no haguem de renunciar a les nostres vides.